una alegria santa i el goig d'una fervent acció de gràcies. És, germans i germanes estimats, el que demana l'Església en la solemnitat de l'Ascensió del Senyor. Ho hem pregat a l'oració inicial. El dia en el qual commemorem que Jesucrist se n'anà de la vista dels deixebles, demanem l'alegria i la capacitat de donar gràcies. Ho fem no pas perquè el Senyor se n'hagi anat lluny, sinó perquè la seva absència de la nostra vista i dels nostres sentits corporals inaugura un nou tipus de presència. No el veiem, però continua sent enmig dels seus, i això ens és causa de joia. Ho és també el fet que l'Ascensió obre unes perspectives de futur noves per a la humanitat, per a nosaltres. Unes perspectives que superen els límits finits d'aquest món. Però com que aquesta realitat només és perceptible des de la fe, per viure-la hem de recórrer a la pregària. Per això avui demanem el do d'una alegria santa. Aquesta mateixa manera de dir ja ens porta a pensar que no totes les alegries són iguals, que hi pot haver una alegria que no sigui santa, que no sigui segons Déu. Qui no ha experimentat moments d'eufòria i després s'ha sentit més buit que abans? Qui no ha vist que la satisfacció fugaç del propi desig no omple de joia? L'alegria santa que demanem és aquella que ve del trobament personal amb Jesucrist, mort i ressuscitat. Aquella alegria que és donada per la relació d'amistat i de comunió íntima amb ell. És una alegria santa, però no és una alegria desencarnada que evadeixi de la realitat del nostre món. Al contrari, el creient en Jesucrist s'adhereix a ell i vol compartir la vida amb ell. Vol assumir la pròpia existència com un estar unit a ell en la vida i en la mort. I compartir la sort del Mestre, compartir els seus sentiments, omple de joia el deixeble, que veu com la seva feblesa esdevé força per la gràcia de Jesucrist i com és capaç de ser portador d'alliberament, de justícia, per servir la humanitat. Gràcies a la nova presència que inaugura l'Ascensió, podem estar units al Crist ressuscitat en les tasques de cada dia. I ell ens dona, en els moments de dificultat i de prova, la pau i la joia que venen de la força de l'Esperit. En aquesta experiència espiritual de compartir la sort i els sentiments de Jesucrist, el dolor humà és transfigurat per la creu gloriosa del Senyor. El pecat és perdonat i l'interior del creient retroba l'harmonia i la pau. Aleshores, s'esdevé una experiència paradoxal. Compartir el destí del Mestre que ha donat la vida per la humanitat pot esdevenir, gràcies al poder de Déu que obre en nosaltres, font d'alegria fins i tot en la sofrença. Avui demanem de saber-la viure, aquesta joia espiritual, i de saber ser agraïts, conscients de tot el que ens aporta la nova presència invisible però no menys real de Jesucrist, l'hem d'agrair amb una fervent acció de gràcies,
des del moment que la vida de Déu irromp en la vida de les persones, la transforma i dona una nova profunditat a tots els moments de l'existència. Tot això és fruit de la nostra participació a la Pasqua del Senyor. Aquesta vivència de joia i d'acció de gràcies s'obre a l'esperança, perquè, tal com deia la segona lectura, sabem que estem cridats a participar de l'herència eterna i de la glòria de la qual frueix ja Jesucrist. La seva ascensió amb una humanitat com la nostra és l'inici de la nostra elevació a la glòria de Déu. Aquest és el do que ens és ofert al terme del nostre camí per la terra. Si ho vivim a fons, veurem com l'esperança que brolla en el nostre interior no sols té com a objectiu la vida futura, sinó que il·lumina amb una llum nova el present amb totes les seves dificultats i tots els seus reptes. La vivència cristiana compartint la sort del Mestre constitueix una experiència única que omple i fa feliç. Per això els cristians no ens la podem guardar gelosament, sinó que, tal com deia Jesús a l'Evangeli d'avui, l'hem d'anunciar als altres, amb la vida i amb la paraula. Els hem d'oferir la nostra vivència per ajudar-los a descobrir que l'acolliment sincer de Jesucrist pot ser també per a ells portador de sentit i de vigor espiritual. És des d'aquesta perspectiva d'anunciar la raó de la nostra esperança que cal considerar també la jornada de les comunicacions socials que l'Església celebra avui. Els mitjans de comunicació i, d'una manera cada vegada més creixent, l'espai virtual de la xarxa han de ser àmbits de comunicació de la bona notícia que és la persona de Jesús i el seu Evangeli. Ell és la resposta plena i autèntica als desigs més profunds de l'ésser humà. Ell aporta llum per enfocar d'una manera justa i humanitzadora els problemes que té la nostra societat. A la base de la crisi econòmica, amb les seves conseqüències doloroses per a tantes persones, a la base d'algunes maneres de gestionar la política o l'economia, a la base de la manca d'horitzó laboral per a molts joves, a la base de la violència, etc., hi ha una manca de comportaments ètics. Això planteja moltes qüestions i fa veure les mancances d'un sistema que no aporta solucions per a les necessitats de moltes persones, particularment dels joves, que veuen com els és difícil d'aconseguir feina i gairebé el 45% no en troba. Cada vegada són més les veus que demanen una millora o un canvi de certes maneres de fer. Entre tots tenim la responsabilitat de reflexionar per trobar camins de futur millors, sabent, però, que no n'hi ha prou de canviar estructures i normes, sinó hi ha un autèntic canvi de valors a l'interior de cadascú. Tant en l'àmbit personal com en el de les relacions socials, la paraula de Jesucrist ens aporta una visió centrada en el respecte a la dignitat i els drets de cada persona i ofereix bases per a una convivència social harmònica basada en l'amor, la solidaritat i la justícia. Amb l'ascensió, el Senyor no s'ha allunyat de nosaltres. És amb nosaltres cada dia fins a la fi del món.
La seva paraula és viva enmig nostre i la seva presència de ressuscitat omple la vida de l'Església i actua en nosaltres, els creients. Ara, en els sants dons de l'Eucaristia, vindrà a nosaltres per confortar-nos, per donar-nos força perquè treballem a favor de la transformació de la societat segons la seva paraula llevadora. Vindrà per ajudar-nos a avançar cap a l'elevació i la glòria on ha arribat ell.